El líquid intersticial banya les cèl·lules dels teixits i proporciona un mitjà de comunicació intercel·lular. L'artista intersticial és Roc Parés. Així es defineix ell. Escultor de formació, als 22 anys va enviar massivament fotocòpies d'insectes amb l'objectiu de col·lapsar els facs de galeries i museus. Aquesta va ser la primera de moltes experiències artístiques que busquen sacsejar les convencions comunicatives per tal de dilatar-ne els límits i les possibilitats. Bé, jo em reconec en aquesta definició i afegiria l'última d'aquestes experiències, que és l'alliberament de telèfons mòbils que retransmeten el seu vídeo mentre s'enlairen cel amunt fora del meu control. Els dispositius mòbils, tal com els coneixem avui dia, venen embolicats amb una sèrie de promeses i mites que els presenten com una solució totalitzadora als nostres problemes. És previsible que en el futur moltes de les qüestions humanes que no són computables prenguin una gran rellevància i expliquin la limitació de l'eina en si. Les possibilitats futures dels dispositius mòbils tenen molt a veure amb les oportunitats que tingui la ciutadania de formar-se en el coneixement científic, tècnic, artístic i humanístic que comporta el propi dispositiu per arribar a entendre'l i no assumir-lo com una caixa negra. Des d'aquests treballs artístics que fan servir els ordinadors i les xarxes de formes no previstes, es busca l'emergència d'una nova forma de racionalitat, o si ho voleu, d'una irracionalitat, que d'alguna manera se surt del que és l'ús instrumental d'aquestes tecnologies i obre espais d'expressivitat o de comunicació social que difícilment es podien donar en d'altres mitjans o en d'altres dispositius. Hi ha una sèrie de línies comuns que travessen els treballs de diferents artistes en relació als nous mitjans tecnològics i una de les més clares és la barreja entre art i activisme. En aquest sentit, hi ha una actitud d'activisme o artivisme en molts dels treballs que intenten extralimitar-se en l'ús, no necessàriament per fer un abús de la tecnologia, però potser per assenyalar les seves pròpies mancances. El que penso que cal dinamitar, i intento fer-ho des de la meva pràctica artística, és la utilització de les tecnologies de la informació i de la comunicació com una forma de convertir els éssers humans en hiperconsumidors. Allò que s'anomena creació col·lectiva sovint escatima un element que per mi és substancial a la creació, que és la figura d'un responsable últim d'una proposta. No vull dir que hagi de ser necessàriament un artista en un sentit romàntic individual, però penso que encara som lluny de poder establir una forma de creació col·lectiva on es dilueixi la responsabilitat última de la proposta. Només a l'estat espanyol hi ha una despesa militar de 80 milions d'euros diaris. Considero que gastant la meitat d'això en cultura, tindríem una infinitud de possibilitats més en l'ús de les tecnologies del nostre temps. Jo no citaré un text, sinó que citaré un projecte, és megafone.net, de l'artista català Antoni Abad, on treballa amb col·lectius amb escassa visibilitat en els mitjans de comunicació, oferint-los telèfons mòbils. Quan em plantejo la relació entre els conceptes futur, art i mobilitat, sovint penso en el gran germà d'Orwell dins la butxaca o en el palmell de la mà.